Ara! Què? Guapa, Sí, Déu-n'hi-do. T'ha molat aquell últim pas que et deia. Aquell que havies de posar la mà per... Aquest. Malparit, Sí, no... No era fàcil, no. M'ha costat. Sí, m'ha costat un huevo, tio. Sí, no... No t'ho havies de pensar gaire. Què? T'atreveixes o no? Quina, aquella que hem vist abans? Sí. Va, No, espera. Quin grau té? un 7B. Però què dius, tio? Tio, has fet un tou de setàs. Ja, però és un 7B, tio. I què? Vols barreta? Com que i què? Doncs que no hi té res a veure, tio. Està superfort. Va, sí que és valent. No, tio, no es tracta de ser valent. Clar que sí. Bueno, vols barreta o no? Tio, mira Hitler. Tio, Hitler va voler ser valent i va envair Rússia. Què collons dius, tio? O Napoleó. Ara Napoleó? Ah. Napoleó també va intentar envair Rússia. I si ho haguessin aconseguit, ara serien francesos nazis. Estàs com una puta cabra. Però no, tio. Ser valent és dir que no. Tio, aquesta via la pots fer sobrat. A més, quan tingui la furgo vindrem tant que te'n faràs farts. Ja, tio, però... Em fa mandra. Ah, germà, tio, jo t'asseguro. Que hem fotut 4 hores de cotxe i ja vols fotre al camp? Mira, exactament per això. Tio, encara ens queden 4 hores de cotxe. A més, que aquesta nit he quedat amb la Mar per sopar. Segur que no vols? Tio, que la muntanya no es mou de lloc. Va. Caps bé? Sí, no pateixis. Tio, t'has de comprar la Califòrnia. Com un canvi de curro, tio. Molaria, Collons, tu diràs. I ara que acabes la carrera, tio, encara la faríem servir més. Tio, què et sembla si parem un moment? On? Aquí hi ha una platja superxula, tio. Podríem parar a fer un piti. Va, som-hi. Va, no ens allarguem gaire, que estic cansat, Tu, allò què és? No ho sé. Sembla una bossa, no? Sí, és una bossa. Sí, és una bossa, Sí, ja ho veig, que és una bossa. És una bossa, tio. Que sí, que ja ho veig, que és una bossa. Buah. T'imagines que estigui plena de droga? Ens forrem. Ara volies fer un piti? És que t'imagines que sigui d'un narco i... Tio, és impossible. Que li hagi caigut? No, és impossible. T'imagines? És una pasta. És la teva furgoneta. És la meva furgoneta, tio. És que com ho sigui? Però com vols que sigui droga? Sí, no, però són directament calés. Que li han caigut, Berni. Sí. Sí, potser hi ha tranquil·lament 80.000 euros allà dins. Droga. En droga. La meva furgo. Bueno, i el meu màster. Clar, tu amb això et pagues el màster. Tio, estàs com una puta cabra. Mira, tant és si és droga o si som calés. Si és droga la venem. Coneixem camells o no? Masses.
Si són calés... El teu màster, tio. Tio, però que això no és Colòmbia. I què? Que n'has vist farinha? Tu, que els narcos estan a tot arreu, Tu creus que això és d'un narco? Això no passa cada dia, tio. No, però és d'un narco o no? Ai, no sé, potser no. No, clar que potser no. Potser no és que potser sí, saps? 80.000 pavos. Merda. I com és que no es mou? Ja, no sé, tio. Potser està amarrada, no? Clar. Tio, i l'han deixat allà perquè l'han de passar a buscar amb la barca. Uah, sí, tio, és això, segur. Clar que és això, segur. Què hem de fer? Tu t'hi ficaries? Ja. Tio, és que està congelada, tio, no portem tovalloles. Però, tio, no podem marxar sense saber què és. Va, un moment. Si això és droga... Tio, segur que no estem sols. Merda. Som pell. Som pell, tio. Tio, segur que ens estan vigilant. Buah, ja veus, des d'on? Joder, des de tot arreu, que no ho veus? Tio, ens han fotut aquí al mig com uns imbècils. Segur que darrere els cactus hi ha paios amb francotiradors. Que si la pillem ens pelen només d'arribar a la platja, T'imagines? Buah. Què? Fem? No sé, els diem què és? No, tio, llaura blanca volem una bossa. Si has dit tu que havíem de saber el que era. Tio, que només són 2 veïns. Va. Hola. Que sabeu el que és? Sembla una bossa. Sí, és només una bossa. Val. Merci. Te l'ha jugat, germà. Que no, que diuen que només és una bossa. Perquè és el narco, tio. És el que l'està vigilant. Què dius? Clar, no ens hi volen. Però què dius? No ens hi volen, aquí. Està esperant a que es faci fosc per veure com arriba el superior amb la llança i se l'ha mort. I com arribi no sigui bomba, és com ha mort, tio. Tio, però què dius? Uah, que sí que ho és. El què? Droga! Collons. L'hem de pillar. Tio, però que està congelada, et fotràs de fred. No, tio. Pensa tu, que saps nedar. Què? Tio, aquesta bossa és la nostra salvació. No. No existeix la salvació. Només el canvi. Ai, tio, no siguis així. Sigues feliç, no ets feliç. Ja. És veritat, no sóc feliç. No ho ets. I abans ho eres molt, És veritat. Bueno, però abans era una muntanya russa. Llavors em vaig obsessionar amb l'equilibri. Però l'ésser més equilibrat que hi ha és un cadàver. Va, pilla-la. No, tio, tu també saps nedar. Però no comparis, t'entrenes amb el club. No, però nedar només vaig un cop per setmana. Ja és més del que aneu jo tot un any. Va bé. No, espera. Si vaig, la droga serà per mi. Et recordo que l'he vist jo primer, Hem vist tots dos, Àlex, tio. Et recordo que hem parat a la platja perquè jo ho he dit. I et recordo que si em fico a l'aigua potser pillo una pulmonia, tio. Ala, un altre cop. Què? Abans amb la via perquè fèiem tard i no sé què, i ara perquè agafaràs una pulmonia, en sèrio? Què passa, tio? El que em sembla és que... no et costaria res, tio. Ho pots fer tot. Tio, si ho puc fer tot és perquè hi ha un curro darrere. Ser valent és dir que no. Va, doncs ja veia. No, espera, para. Què em faràs? Què em faràs, tio? Tranqui, ho compartim. Que no, tio, que no és això. Berni, aquesta bossa... Quina bossa. Germà. Sigues valent, A més, que aquesta nit tinc un sopar, tio. M'acaba d'obrir una tia comentant la teva foto. Quina foto? La que t'he fet abans. M'has fet una foto? Sí, tio. I què diu? Que ja quan li presento aquests amics que tinc escaladors. Ara.